Entrem ara sí a la darrera sessió de la jornada d'avui. No sé si us recordareu, però aquest matí el president d'Eurecat, Dani Altimires, ha fet referència al DIH4CAT, el Digital Hub de Catalunya, i la sessió que tot just vindrà, i com podeu veure estem acabant de fer els preparatius, es centra en aquest hub, en el DIH4CAT, i sobretot en poder explicar alguns casos d'èxit fruit de la feina que s'ha fet en el marc d'aquest projecte. I per fer això contem amb la Sandra Pérez, que és la líder de l'equip d'Indústria 4.0 i que és la persona que està liderant aquest projecte, tant el que es va fer fa uns anys i que l'hem acabat a mitjans d'aquest 2025, com el nou DIH4CAT que s'ha concedit i que començarà a treballar ben aviat. Sandra, endavant. Gràcies, Joan. Molt bé, doncs molt bona tarda a tothom. Encetem l'última sessió de la jornada i parlarem d'innovació amb impacte. Coneixerem els casos de diverses empreses, de sectors i àmbits diferents, que han dut a terme pilots, proves de concepte i experimentació amb analítica de dades i intel·ligència artificial, i aprofundirem una mica en com van començar aquests projectes, qui els ha acompanyat, quins reptes s'hi han trobat i la part més interessant, quins resultats estan tenint i com es plantegen a futur la continuïtat o l'escalabilitat d'aquests projectes. Aquestes empreses han treballat en el marc d'una iniciativa que està finançada per la Comissió Europea, el Ministeri d'Indústria i la Generalitat de Catalunya i que té l'objectiu d'obrir les infraestructures tecnològiques dels principals centres i universitats de Catalunya i posar-les a disposició de l'empresa, perquè l'empresa pugui testejar i provar tecnologia abans de fer una inversió. Ja fa temps que la Comissió Europea és molt conscient que les empreses que no són grans i que no tenen els seus propis departaments d'innovació, de científics de dades, de sistemes, tenen un repte més gran a l'hora d'adoptar aquestes tecnologies i un risc també més elevat. I per això es va decidir impulsar aquest tipus d'iniciatives i van demanar a les regions que poséssim a disposició de les empreses aquestes infraestructures tecnològiques. A Catalunya, com deia el Joan, ens ho vam prendre seriosament perquè teníem les capacitats i una gran demanda empresarial i va néixer el Digital Innovation Hub de Catalunya. Està liderat per la Generalitat i compta amb els principals centres tecnològics i universitats que treballen amb tecnologia avançada i amb intel·ligència artificial. El Barcelona Supercomputing Center, Eurecat, el Centre de Visió per Computador, I2CAT, l'Institut de Ciències Fotòniques i la Politècnica de Catalunya, amb l'objectiu de facilitar aquesta adopció tecnològica, fer proves de concepte, pilots i que l'empresa tingui molt clar, un cop acabat, si la intel·ligència artificial o la robòtica és realment la tecnologia que necessita, s'adaptarà als seus reptes, tindrà el retorn que tenien previst, si tenen prou dades per aplicar-la, etc. El nostre objectiu és que acabin amb un full de ruta molt clar de com continuar i com implementar. Molt bé, doncs per parlar una mica de tot això comptem avui amb 3 empreses. La primera és Virrein, que lamentablement el seu CEO ha tingut un tema de salut d'última hora i no ha pogut venir, però sí que mostrarem molt breument el projecte que ha fet. És una startup health tech que treballa per resoldre els majors reptes de visualització i anàlisi de bioimatges 3D com ecografia i tags, mitjançant realitat virtual, realitat augmentada i integrant intel·ligència artificial. Comptarem també amb Emelcat, amb la seva directora tècnica, Rat Matas, benvinguda, que és una empresa cooperativista i innovadora del sector de l'energia i dedicada a l'emmagatzematge elèctric i contribuint a una transició energètica. I finalment, la Foneria, amb el seu director, Gerard Corbella. Benvingut, Gerard. És una empresa que aplica tecnologies innovadores, com la IA, a la gestió i difusió del patrimoni cultural, treballant amb museus, arxius i centres culturals. Molt bé, doncs si podem veure la presentació de Virrein, que són els que no hi han pogut ser, però sí que ens han passat un text del seu projecte, que llegiré millor que pugui. Virrein vol canviar i millorar les vides per mitjà de la salut digital. Ells diuen que han creat el raig X del segle XXI per revolucionar el sistema sanitari tal com el coneixem. Virrein ha vist amb el contacte necessitat de visualitzar millor i analitzar automàticament tags i ressonàncies amb realitat virtual i intel·ligència artificial. Tot i que la tecnologia té moltes aplicacions, de moment el seu target és la medicina esportiva i han aconseguit reduir, en alguna ocasió,
fins al 80% del temps de recuperació d'atletes. Per poder validar la tecnologia d'IA, cal que estigui disponible fàcilment, i això és el que han aconseguit treballant amb I2CAT, amb aquesta plataforma de streaming que es veu ara mateix en el vídeo. No podem en aquest cas entrar en més detalls, però us convidem a que, si us interessa aquest àmbit, pugueu esbrinar una mica més sobre aquesta empresa. I ara ja sí, passem a les empreses que tenim aquí avui. Rat, si vols, el faristol és teu i ens expliques una mica la vostra empresa i el projecte que heu fet. Hola, hi ha una presentació, no sé si he d'apretar perquè es comenci a sortir. Jo soc d'Emelcat. Emelcat som una cooperativa d'enginyers que vam sortir precisament de la UPC. Som una startup de la UPC. Emelcat vol dir Emmagatzematge Elèctric Catalunya i el nostre objectiu és fer transició energètica. I una de les feines, una de les característiques que tenim nosaltres com a enginyeria és que desenvolupem alguns programaris lligats a l'energia. Aquí en verd veieu l'Emel Viscom, que bé, Emel és de visió, de monitoreig a comunitats, i Emel Opcom és d'operació de comunitats. A veure què fem... Ara, Emelcat, fem instal·lacions també petitones, fem la part aquesta de programació i treballem en especial amb comunitats energètiques i amb emmagatzematge. La nostra idea com a empresa és que per fer transició energètica necessitem emmagatzemar l'energia. I això ja ho vam pensar fa 10 anys, que ara sembla que tothom ho ha descobert, però nosaltres ja hi treballàvem fa 10 anys. Aquí una mica de recorregut del que és Emelcat o del que fem Emelcat. Ens vam fundar l'any 14. El primer projecte era molt lligat al tema ja de controlar i d'operar i convertir les energies renovables en gestionables, que era una de les coses que ens qüestionaven. Les energies renovables no són gestionables. Aquí vam fer els primers programes sobre aquest tema. Després vam començar a treballar el que nosaltres inicialment en dèiem les unitats d'energia urbana, que es van convertir en les comunitats energètiques, o sigui, intentar agafar l'energia de l'entorn que tens i poder-la gestionar emmagatzemant-la. Aquí vam fer una campanya a l'època del Covid, que això quedava una mica estrany, vam fer una campanya de temes d'instal·lacions que després vam haver de supervisar, i d'aquí va sortir l'Emel Viscom, una eina que ha de gestionar totes les dades de totes les instal·lacions i permetre a l'usuari veure què passa en les instal·lacions. Vam seguir amb el tema de reforç de xarxes amb bateries, l'Emel Opcom, que és l'operació i també implica molta gestió de dades de sistemes de comunitats energètiques. I aquí tenim la integració de la ciberseguretat i de la... Aquí m'he posat aquí. I proves concretes amb instal·lacions concretes. Això va... Aquest és el producte, l'Emel Viscom, sobre el qual hem treballat amb el projecte aquest. És un sistema de visualització de diferents instal·lacions en la que fas el monitoreig, has de poder fer informes, has de poder fer altes i baixes de gent perquè és un sistema comunitari, has de poder gestionar tot el sistema, i aquí hi entren moltíssimes dades. Llavors aquí, amb aquest vam entrar al projecte aquest, que tenia amb la gent d'Eurecat, que tenia dos grans potes. Una que era tot el tema de fer un full de ruta d'intel·ligència artificial sobre els nostres productes i l'altra que era tot el tema de ciberseguretat. Com que gestionem moltes dades i a més estem en xarxa, etc., doncs era molt important. Centrant especialment en la part d'intel·ligència artificial, doncs primer de tot això, identificar quins reptes o quines coses hauríem de fer nosaltres o què podríem fer nosaltres lligats a les nostres bases de dades i les nostres necessitats, definir actuacions concretes, llavors lligar-ho, que això és important, quin era el cost d'aquestes actuacions i quin benefici podíem tindre, sobretot per prioritzar i veure què és el que havíem de començar a desenvolupar,
i fer una predefinició de concepte. Aquí una mica per dir-vos tipus de coses que surten en aquest full de ruta. Aquí hi ha, sobretot, definir patrons d'ús de l'energia, però també, amb l'EMLOPCOM, necessitem tarifes, necessitem mercat, necessitem veure com pot evolucionar aquest mercat i les tarifes, i com agafar les dades i com gestionar-les per fer prediccions. Després tenim tota la part d'operació del sistema, veure quin tipus de fallos hi ha, com podem millorar el manteniment, el dimensionat, millorar els paràmetres d'operació, el redimensionament d'instal·lacions segons el que està passant. I després hi ha tota una part més tècnica, diguem-ne, no tant d'algoritme, o la part dels algoritmes pròpiament, en què farem tot això, una cosa és plantejar i l'altra és fer-ho, i com fem que funcioni, quina plataforma, quina dimensió, el núvol, el motor de càlcul, la seguretat que hi hem de posar, bases de dades externes, etc. I després, clar, tot això ho fem en base amb dades antigues, històriques, i veure com hem de posar-hi el futur, també. I aquí és la meva presentació, una mica. Espero que això us ho porto. Molt bé, ara passem a un sector diferent i presentarà la foneria. Gràcies per convidar-nos. Nosaltres som una empresa d'humanitats digitals, una empresa que treballa bàsicament pel sector cultural, pel sector del patrimoni cultural. Quan vam anar a inscriure l'empresa, el notari va sentir que hi havia una empresa de patrimoni, va vindre corrent perquè pensava que gestionàvem patrimonis impressionants, i quan li vam dir no, patrimoni cultural, va tornar a dins el despatx perquè va veure que aquest no era un sector per fer-se milionari. En fi, patrimoni cultural. Patrimoni cultural, diguéssim, el nostre leitmotiv és un futur pel passat. Donar un futur al passat, donar un futur a aquell passat que preserven les institucions culturals com són museus, com són arxius, com són centres de documentació, com són centres culturals, com molts us podeu imaginar, que quan esteu de turistes segurament visiteu, i potser no visiteu tant els d'aquí prop, però museus, arxius, centres de documentació, centres culturals. El leitmotiv nostre és donar un futur al passat, i per donar un futur al passat bàsicament el que fem és aplicar tecnologia per donar-li aquest futur. Una mica el nostre univers és aquest. Una part de tecnologia, una part de patrimoni cultural. En la part de tecnologia venim treballant de fa molts anys amb tecnologies de la informació estàndard, buscadors, bases de dades, webs, etc. I hem començat a incorporar des de l'any 2022 intel·ligència artificial que ens permet accelerar molts d'aquells processos manuals que fan la gent que treballa amb el patrimoni cultural. Des del 2022 treballem amb visió per computador, després veureu gràcies tant a les ajudes com als centres de recerca. En el nostre cas, el nostre centre de recerca de referència, com podeu imaginar, és el Centre de Visió per Computador, el treball amb models de llenguatge extensos, el reconeixement de veu per la transcripció i, últimament, amb intel·ligència artificial multimodal, que ens està donant molt bons resultats. I l'altre univers, sempre que diem que som una empresa d'humanitats digitals, la de digitals pel públic que som avui aquí, ja us podeu imaginar què és, el d'humanitats són museus, arxius, institucions culturals, treballem tant amb arxius de drets humans com amb museus d'arqueologia, de qualsevol tipus de contingut. En relació al que ens porta una mica avui aquí, que és les ajudes que ens han permès incorporar tot el tema de la intel·ligència artificial a dins de la nostra empresa. L'any 2022 vam començar amb un programa d'acció que es diu Cupons d'Indústria 4.0, que ens va permetre fer proves de concepte per identificar quina era la millor forma d'extreure dins de la documentació històrica dades. Això ho vam fer l'any 2022-23 amb el Centre de Visió per Computador. L'any 2023-24 vam estar amb aquest DIH4CAT
amb l'ajuda aquesta del PADI, que vam començar a treballar amb l'extracció massiva de dades de documents digitalitzats a través d'un seguit de tècniques, especialment el reconeixement d'entitats, que ens permetia efectivament extreure aquelles entitats que ens interessaven dels documents. Després hi entrarem una mica més a fons, però imagineu-vos un arxiver que té 1 milió de pàgines i ha d'extreure la informació d'aquell milió de pàgines. L'ús de la visió, l'ús de la intel·ligència artificial, com pot accelerar aquests processos, i segurament molts estareu pensant, escolta, els PDFs ja tenim OCRs. No. Quan treballem en documentació històrica, l'OCR estàndard no és aplicable en aquests casos. I l'any 2025-26, que anem una mica més enllà de les ajudes del DIAC4CAT, també gràcies a Acció vam rebre una ajuda, Nuclis R+D, que el que volem és connectar aquests dos mons. El món, en aquest cas, de l'arxivística, amb el món de la visió per computador, el món de les humanitats, amb el món digital. I aquí hem començat a treballar, de fet és un projecte que hem d'acabar al desembre de l'any vinent, l'extracció massiva de dades, de documents digitalitzats, a través d'aquestes tècniques de NER, correcte, però també amb grafs de coneixement, entity linking i models de llenguatge per la transformació dels arxius, que a dia d'avui per les màquines són una imatge amb un seguit de metadades, a transformar aquestes imatges que contenen metadades amb dades. I aquest és el gran salt que nosaltres preveiem que podem donar en aquest sector. Per anar acabant, 2 diapositives més. El primer projecte que vam fer amb l'ajuda d'Acció i el PADI va ser testejar el tema del reconeixement d'entitats anomenades en els documents. Teníem un repte, que és un treball amb els consells de guerra de la dictadura franquista que estan preservats en un arxiu militar, que contenen 212.000 expedients. Imagineu-vos, en aquests 212.000 expedients dels consells de guerra de la dictadura, sabem que a dintre hi ha 732.000 noms de víctimes, de persones que van ser jutjades. I cada expedient conté centenars de pàgines, per tant, podem parlar de 23 milions d'imatges, no? Perdó. Si havíem de començar a extreure aquestes dades, a mà, diguéssim, el procés ens podia portar anys. I aquí el que vam fer va ser començar a treballar amb l'aplicació d'aquests NER. De què ens ha servit? Ens ha servit per veure que aquesta és una via, però potser no és la via perfecta. Per què no és la via perfecta? Perquè de noms ja en trobem, però és que a vegades trobem noms de persones que no són la víctima, sinó que són el jutge, el testimoni. I aquí és quan hem anat en el segon projecte a treballar amb un altre enfocament. El projecte Nuclis R+D que estem fent ara, l'enfocament és donar aquesta dimensió semàntica que necessita l'extracció de dades. És identificar qui és qui, què li va passar, quan li va passar, on li va passar, etc. Llavors, aquest és un projecte complex perquè no us fotrà el rotllo de l'arxivística, perquè avui no és el congrés dels arxius, però per explicar-ho molt breument, l'arxivística té una forma de descripció del document que és sobre el conjunt del document, no és sobre el contingut. Això fa que la visió per computador no sigui utilitzable en la forma en què es fa la descripció clàssica en els arxius. En canvi, el Consell Internacional d'Arxius, des de ja fa pocs anys, ha creat un grup de treball que ha proposat una nova forma de descripció arxivística, que és aquest, el Record in Context, que teniu aquí a l'esquerra, que deu ser el que la majoria no coneixeu, perquè el de la dreta segur que ho coneixeu, el de la web semàntica, no? Doncs l'estructura que teniu a l'esquerra, que és el Record in Context, és la proposta, el model conceptual d'extracció de dades aplicant visió per computador i intel·ligència artificial en els arxius. Això ens permet que si tenim aquestes dades extretes però amb aquesta capa semàntica, començar a treballar amb documents que s'han transformat ja en dades i començar a fer, per exemple, preguntes als arxius i preguntar, torno al cas dels consells de guerra, quantes persones de la meva població van ser jutjades en un consell de guerra i què els hi va passar? Doncs amb aquesta proposta podríem arribar a fer projectes d'aquest tipus. Revolucionant, diguéssim, el sector dels arxius, revolucionant l'accessibilitat al patrimoni cultural i al passat
i fent molt més accessible el passat, que diguéssim és el leitmotiv de la nostra empresa. I fins aquí. Merci. Molt bé, doncs ara que hem pogut escoltar una mica què es dediquen aquestes dues empreses i els projectes que han realitzat, m'agradaria poder fer algunes preguntes. Rat, en el vostre cas, la IA s'aplica a la gestió energètica i la sostenibilitat. Com heu col·laborat amb Eurecat? Com dèiem, nosaltres érem un projecte no gaire gran, una bona part era dedicat a la ciberseguretat, però la part d'intel·ligència artificial el que vam estar mirant és els diferents programaris que tenim dintre l'empresa, que hi ha això, els més de gestió de comunitats energètiques i de conjunt d'instal·lacions, i hi ha més els d'operació, que has de saber i preveure coses, i hi ha els de dimensionat, també, i manteniment, doncs veure cada un amb quines coses podríem millorar-lo utilitzant la intel·ligència artificial. Tenim allà un llistat de 15 propostes i llavors el que ens hem dedicat en primera instància és veure quin benefici i quan ens podrien costar un i els altres per prioritzar i anar mirant què és el que podem anar fent i a quin ritme. En principi nosaltres ja tenim una base de coses desenvolupades, evidentment, perquè els programes els tenim i estan fent la funció, però seria per millorar la seva eficiència i la seva interacció amb diferents entorns. Molt bé, o sigui, ara ja teniu molt clar què té sentit que apliqueu en el curt, mig i llarg termini. Exacte. I si et pregunto com contribueix la IA a optimitzar l'emmagatzematge energètic i la predicció de la demanda, com ho veieu vosaltres des d'Emelcat? Home, és bàsic perquè, a veure, l'anàlisi del que fem, de per què necessitem l'energia i com ho podem millorar, és tan divers que és important saber recollir i valorar totes les dades i veure's com les organitzem i com les aprofitem. Per tant, és un dels punts, o sigui, la transició energètica, diguem-ne, una de les seves potes és saber gestionar dades i tindre capacitat computacional gran per poder-ho fer anar amb un ritme que sigui aprofitable i que pugui donar bons resultats, no? O sigui que, clar, és la transició. Un factor clau. Exacte, sí. Molt bé. Canviem una mica. Aquesta sessió requereix flexibilitat perquè són sectors completament diferents. Ara tornem al patrimoni cultural amb el Gerard. Com diries que ha ajudat la IA a millorar l'accés, la preservació i la difusió del patrimoni en general? Diguéssim, hi ha 3 temes, no? L'accés, la preservació i la difusió. La preservació l'eliminarem, tot i que la preservació digital és una cosa que han de fer les institucions culturals. Nosaltres ens hem fixat en aquests dos, amb la part d'accessibilitat i amb la part de difusió. Són més accessibles els arxius si apliquem intel·ligència artificial? Són molt més accessibles si apliquem la intel·ligència artificial d'una determinada manera. Els arxius no són accessibles, parlo ara del cas dels arxius, no dels museus. Els arxius no són accessibles? Sí, els arxius són accessibles. Tots els arxius del món són accessibles, però són accessibles d'una hora a una altra, físicament, agafant el quadre de classificació que té l'arxiu, anant a buscar el document, anant a l'estanteria o demanant a l'arxiver i recollint-lo. Aquesta és la forma en què accedeix la gent al patrimoni cultural? No. Les dades del Ministeri de Cultura ens diuen que, en el cas espanyol, per damunt del 99% dels usuaris dels arxius són en línia. Per tant, la part, diguéssim, analògica, deixem-la. La part online. Són accessibles els arxius? Quan són online, sí, però torno un altre cop a les estadístiques. El patrimoni cultural a l'estat espanyol, segons el Ministeri de Cultura, només és accessible el 8% del que existeix en línia. I aquest 8% que existeix és accessible en línia per a aquell usuari que sap buscar i trobar amb les eines, diguéssim, actuals. En un futur, com accedirem amb aquest patrimoni cultural? Si no és llegible per màquines, aquest patrimoni no serà accessible. I perquè sigui llegible per màquines, el que hem de fer són projectes com els que proposem, de que la visió per computador transformi
el que és una imatge per una màquina en dades i d'aquesta manera facilitar l'accessibilitat. Aquesta és la primera forma, diguéssim, de resoldre una problemàtica que vindrà a totes les institucions culturals, que és que els models d'intel·ligència artificial no podran llegir el passat. I en relació a la difusió, doncs, podríem dir pràcticament el mateix, però em poso un exemple que és molt que lliga, per exemple, amb el que parlàvem abans amb l'Agència Catalana de Protecció de Dades. Podem podem difondre molta documentació en línia, però hi ha determinada documentació que no la podem difondre perquè s'ha de complir, per exemple, el Reglament de Protecció de Dades. Fer això manualment té uns costos elevadíssims, són tasques manuals. En canvi, gràcies als projectes com els que proposem de visió, el que permeten és l'anonimització d'aquestes dades i després pugueu difondre. Per tant, ens pot ajudar tant en l'accessibilitat com en la difusió per diferents vies. T'anava a preguntar justament quins reptes us havíeu trobat a l'hora de treballar amb dades sensibles, com les de temes històrics i una mica, no? És el que em deies, que hi ha el factor d'anonimitzar-ho, però si vols explicar una mica més quins reptes us heu trobat en aquest sentit, treballant amb dades que són sensibles de per si? Sí, mira, dos coses que em venen al cap en relació a dades sensibles. Teòricament, el Reglament de Protecció de Dades, la visió general que qualsevol jurista ràpid et dirà és que tu no pots publicar el nom d'una persona si el document té X anys. El que passa que el Reglament General de Protecció de Dades té una excepció per les dades històriques, sobretot quan es refereixen a víctimes d'estats totalitaris. Hi ha un article que parla precisament d'això. Llavors, moltes vegades ens hem trobat amb institucions que ens diuen és que el jurista no ens ho deixa publicar. I al final acabem sent nosaltres que, per vicissituds, que abans que dèiem amb tu que acabes sabent fer de tot, doncs per vicissituds, dius, el Reglament de Protecció de Dades ens diu precisament en l'article X, que no recordo quin és, que aquestes dades es poden publicar. Per tant, hi ha dades sensibles que, evidentment, hem de vigilar amb elles, que la tecnologia ens permetria publicar-ho tot, si vols, però que ens permeten aplicar determinats processos per destriar si ho publiquem o no ho publiquem. Però després també hi ha aquest criteri o aquest coneixement de la norma. I un altre tema que és al revés. Ens hem trobat en projectes que són de temes de cooperació. Com que treballem amb arxius de drets humans, clar, preserven documentació que tenen a veure amb greus violacions dels drets humans, en casos de morts i desapareguts. Aquí hi ha dades sensibles, evidentment que hi ha dades sensibles. Però, per exemple, hi ha arxius que contenen dades anonimitzades pels propis repressors, diguéssim, que han fet desaparèixer persones i aquella forma de fer desaparèixer el nom o la dada de la persona, a darrere hi ha un procés que coneixien, això estem parlant de casos en Amèrica Llatina, en aquest cas és Guatemala i Argentina, on ells havien d'alguna manera encriptat, no encriptat, sinó ocultat les dades amb uns codis. Gràcies a aquests models d'intel·ligència artificial som capaços, a Argentina ho han aconseguit, de saber aquestes persones que van fer desaparèixer aquests codis a què es refereixen i ajudar a resoldre, aquest no és un projecte que hem fet nosaltres, i ajudar a resoldre casos de persones desaparegudes, fins i tot localitzar-les. Molt bé. Quin diríeu que ha estat el principal aprenentatge que heu tret d'aquests projectes que heu realitzat? Sí, ràpidament, encara que siguin titulars. Que tenim feina. Tenim feina. Hi ha moltes coses a fer. Totalment. Però hi ha molta... que s'hi poden guanyar moltes coses, també. Vull dir que és un camp ampli, que hi ha molta tecnologia per desenvolupar i per millorar l'ús, en el nostre cas, de l'energia i millorar els canvis que es preveuen, perquè ara hi ha un canvi molt important tecnològic en el món de l'energia i depèn molt de que podem sintetitzar recaient dades, però clar, les hem de saber analitzar. Heu de saber explotar. Molt bé. I vosaltres, Gerard? Un aprenentatge que crec que ho deia en la presentació. Nosaltres vam fer proves de concepte, les proves de concepte que van fer van anar bé, ens van permetre seguir un camí,
però aquell camí que vam seguir, després hem vist que potser no és la millor via. No és que potser no sigui la millor via, és que la tecnologia a vegades avança tan ràpid que n'han sortit d'altres vies que són més eficients. I en aquest cas, afegir aquesta capa semàntica que ens permet discernir entre uns noms i uns altres i plantejar altres formes d'accessibilitat als arxius, com per exemple preguntant, si no haguéssim fet les primeres proves de concepte o si no haguéssim fet els primers projectes amb el PADI, potser haguéssim seguit endavant amb un camí erroni, que no és que fos erroni, sinó que era un camí no tan eficient com el que estem trobant ara, i ens ha permès testejar i, per tant, prendre decisions que, així, esperem que siguin les bones. Testejar i iterar, que al final és el que dèiem, minimitzar el risc de les inversions que es fan. Vosaltres creieu que iniciatives com amb la que heu treballat vosaltres, en finançament europeu, ajuden a pimes i startups a accedir a la intel·ligència artificial o a fer aquests inclús primeres passes o projectes en IA? Nosaltres sí, que ho vam trobar bastant més fàcil que altres subvencions. També era molt més petita, també cal dir-ho. Sí. Ara el que passa és que com a petites empreses necessitem, clar, tenim una pila de coses a fer i necessitem més fons per poder desenvolupar coses, perquè si no és una mica el carmel a la boca. No? Però sí, realment aquest tipus de subvenció era fàcil i bastant útil i utilitzable. A nosaltres sí, evidentment ens ha estat de gran ajuda. Hem anat encadenant projectes, la qual cosa també ens ha permès no arrencar, parar, sinó donar continuïtat i realment ens ha sigut molt útil. Després hi ha un altre tema que és que amb el centre de recerca amb el qual treballem de forma habitual, que és el Centre de Visió per Computador, doncs vulguis que no, comparteixes objectius, visions, maneres de treballar i aquest tipus d'ajuda fa que es pugui generar una relació fluida amb els centres de recerca. Penso que ens ha anat molt i molt bé. I quines mancances creieu que hi ha respecte a fons públics o què us caldria a vosaltres ara per poder continuar? Jo ja ho dic, ens falten més fons, perquè sí que hi ha finestretes, però generalment són poc proveïdes de fons i són molts els que demanem. I al final anem demanant tot arreu i gastem molt de temps i les finestres són molt petites i això ens consumeix molt. Com a petita empresa això ho patim molt, perquè, clar, dedicar a preparar projectes són esforços grossos. Sí, i si després no hi ha resultats, perquè doncs sí, això ens fa patir molt. A nosaltres, clarament el tema recerca i desenvolupament, aquest recolzament ens ha anat molt bé, ens ha permès provar, obrir, diguéssim, incorporar la intel·ligència artificial en el nostre dia a dia, en la nostra empresa, fins i tot l'estratègia que nosaltres teníem d'aplicar únicament tecnologies de la informació, bases de dades més aviat estàndards, fa que hagi canviat. Aquestes ajudes ens han anat molt bé, però nosaltres que treballem bàsicament en el sector públic, perquè les institucions culturals, la immensa majoria són del sector públic, museus, arxius, hi ha una xarxa de museus i arxius meravellosa, depèn del sector públic, però per fer arribar per transferir la recerca que tu has fet, portar la innovació al sector públic, està sent una barrera i està sent molt difícil. Això no vol dir que no es facin coses ben fetes. Hi ha aquesta iniciativa que em sembla, jo encara no havia arribat, que explicar el Dani Marco, de GovTech, que és una iniciativa meravellosa. O sigui, que hi hagin ajudes per fer arribar la innovació que puguem fer les empreses de la mà dels centres de recerca al sector públic a través d'aquest tipus d'ajudes és meravellós. Nosaltres ens trobem constantment vol dir pràcticament cada dia, que des dels arxius als museus ens diuen necessitem fer això. I nosaltres els diem ho sabem fer i ho podem fer. I llavors dius, vale, i a més hi ha diners, perfecte. Doncs si ja ho tenim tot,
quan firmem el contracte. El sector públic el firmaríem aquell dia, en el sector privat el firmaríem aquell dia, en el públic, t'ho juro, que és un patiment, perquè a vegades hi ha projectes, la setmana passada vam fer una reunió que la vam començar el mes de febrer, ho hem anat parlant i encara no... Tenim la solució, tenen la necessitat, però no hi ha manera que arribi. I aquest jo crec que és el programa, aquest GovTech, no sé quants diners hi haurà posat la Generalitat, però segur que en necessitarà més. És una molt bona iniciativa. Sí. Molt bé, doncs volíem mostrar una mica aquests casos durs, aquests exemples de pimes i startups que estan fent projectes d'IA, que estan actius. Us faig una última pregunta. Quin consell donaria a una pime o una startup que està començant o que vol començar a implementar IA? Bé, primer hauria de mirar, depèn d'on de surti, no? Però en principi hauria de parlar amb algun especialista sobre el tema, tant d'un centre de desenvolupament o amb algú que hi hagi estat treballant, per veure quines possibilitats i quins marges té en el seu entorn i la seva... Perquè la paraula IA en realitat no vol dir res, vull dir, vol dir tot, no ho sé. Vull dir que situar-se és una mica complicat si no hi tens cap punt de referència. I jo diria dues coses. Un, deixar-se acompanyar i l'altre és tindre paciència. Deixar-se acompanyar vol dir els centres de recerca. A mi m'ha sorprès molt gratament la gent superespecialitzada que hi ha i no és un enginyer que sap de no sé què, sinó que és un enginyer que sap d'aquell no sé què, però està especialitzat en el teu àmbit de coneixement i això és un valor brutal. O sigui, deixa't acompanyar. I el segon és paciència, perquè jo me'n recordo que, quan vam començar amb el Centre Visió per Computador, jo pensava que la setmana que ve ja sortíem ja teníem un producte que pitjaves un botonet i t'ho feia tot, i no. Paciència. Molt bé. Em quedo amb aquesta reflexió última de deixar-se acompanyar. Creiem que és important engrescar les empreses, animeu-vos a experimentar amb aquesta tecnologia i tenim la gran sort a Catalunya de comptar amb uns centres tecnològics i unes universitats que són de referència absoluta a nivell europeu. Amb la iniciativa aquesta que liderem a Europa hem executat en aquests últims 3 anys més de 700 projectes tecnològics amb els centres i universitats catalanes i us he de dir que som referència a Europa, Catalunya, en aquest sentit. Som la iniciativa que ha tingut una execució més elevada i inclús es va guanyar el primer premi per un projecte de sostenibilitat amb ús d'intel·ligència artificial. Tenim una gran sort a Catalunya de comptar amb unes infraestructures i uns professionals tecnològics excel·lents i amb un ecosistema de proveïdors privats que també és absolutament diferencial, amb la qual cosa engrescar-vos a tots a iniciar aquest procés i a comptar, evidentment, amb les infraestructures, els acompanyaments, les subvencions i les institucions que estem al vostre servei per fer-ho més fàcil. Així que moltes gràcies a tots i fins aquí.